És la freda imatge que encara a dia d'avui ens deixa la pandèmia. Una padrina darrere d'un vidre brindant el sant al braç. És l'únic moment familiar que na Francisca viurà aquest Nadal, perquè de moment ella i els 40 usuaris d'aquesta residència estan en quarantena. Justament la setmana passada hi va haver una senyora que anant a un dinar en ses fies va sortir positiu. Mos varen fer un PCR la setmana passada. Avui mos han fet ja el segon PCR, en principi no hi ha hagut cap símptoma, per la qual tenim la il·lusió i l'esperança de que no hi hagi cap positiu. Els confinats dinen en grups bombolla i sopen a l'habitació, però tot i això, a la residència són optimistes. I la veritat és que els residents han estat il·lusionats. El que entra en més és personal, és il·lusió de la primera vacuna, és il·lusió de la segona vacuna, és il·lusió de la tercera vacuna. I la veritat és que, siguent una residència de 40 persones, no hi ha hagut un ambient pessimista. La veritat, la família també ha col·laborat molt. Un entusiasme avalat per les xifres. Fa un any, sense vacunes, la gran quantitat de casos va obligar a l'IMAS a obrir una residència Covid per gent gran, perquè els hospitals estaven saturats.